El projecte europeu Rest Coast, liderat a Catalunya per la UPC, permetrà fer l'espera de prova pilot de transportar sediments dels envasaments al Delta de l'Ebre, una reclamació històrica per tal d'afrontar la regressió i la subsidència d'aquest espai natural. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sènia, és dimecres 3 de novembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La Generalitat creu que la redacció dels plans territorials sectorials millorarà el diàleg amb comarques com la Terra Alta i la Ribera d'Ebre a l'hora de planificar i autoritzar nous projectes d'energies renovables, uns plans que el govern preveu desplegar en sis mesos. No, no. El bisbe de Tortosa tanca el 2020 amb més de 520.000 euros de superàbit. 174.700 euros menys respecte a l'exercici de 2019, unes xifres que es deuen al descens dels ingressos derivats de les aportacions dels fidels i un augment de les despeses per a aportacions per a acció social. Morella recapta 200 euros per als habitants de l'illa de la Palma afectats pel volcà a través d'una classe solidària de ioga. La iniciativa ha estat impulsada per la monitora de ioga Mara Ribas amb la col·laboració de l'Ajuntament de Morella. No, no. Vall de Roures ha recuperat una de les proves del campionat d'Aragó de Trial. Després d'un any d'aturada va tornar a viure una jornada de motor amb una bona representació de la comarca que a més van obtenir bons resultats. Un projecte europeu farà possible que es desencalli la prova pilot per a moure sediments dels pantans de les Terres de l'Ebre al Delta, una reclamació històrica per tal d'afrontar la regressió i la subsidència d'aquest espai natural que reclamen des de fa anys científics i activistes. La iniciativa rep el nom de Rescode i a Catalunya el lidera la Universitat Politécnica amb la participació de la Generalitat i el Ministeri per a la Transició Ecològica i el Repte Demogràfic. El projecte europeu Rest Coast, liderat a Catalunya per la UPC, permetrà fer l'esperada prova pilot de transportar sediments dels embassaments al delta de l'Ebre. En concret, hi ha previst mobilitzar 100.000 metres cúbics de fangs del pantà de Riba Roja a través de riuades controlades. Després, aquests sediments es fixaran a la costa del delta plantant vegetació de manera irregular a la costa per tal de dissipar millor l'energia dels onatges i dels temporals. Així ho ha explicat l'investigador principal del projecte i catedràtic de la UPC, Agustín Sánchez Arcilla, al programa de ràdio al dia Terres de l'Ebre de Deltacat. Tenim previst seguir el bypass, el trasbassament de sediment eh, al llarg del riu, del curs baix del riu. És a dir, fer un bypass de sediment als embassaments, que això ho farien les administracions, i nosaltres dins del projecte ho seguiríem. Tant, per veure com funciona, per veure quan triguen a arribar fins al Delta, com també per controlar el seu impacte ambiental. Aquest projecte també durà a terme altres actuacions com desenvolupar un sistema d'alerta prèvia de temporals a l'EMI Delta Esquerre. D'aquesta manera es podrà defensar i protegir millor aquest espai natural. La Generalitat i l'Estat seran socis d'aquest projecte i també aportaran el finançament de la prova pilot. Per la seva banda, el govern ha explicat que contemplen el moviment dels sediments dels pantans com una acció a llarg termini i que estan treballant amb altres actuacions a curt i a mitjà termini. A curt termini tenim el moviment de sorres doncs, que ha de fer el Ministeri, per tant, amb això ja quasi bé ho tenim a punt que aquestes sorres es moguin. També tenim els camins de guarda, però llavors, a mig termini, el que visualitzem és que cal moure aquests sediments que per la dinàmica litoral s'han anat acumulant sobretot a les entrades de les badies, tant la del fangar com la dels alfacs, i per tant, en aquest sentit, es tracta de mobilitzar les pròpies sorres, els propis sediments que estan en la zona marina i posar-los en aquella part el Delta de l'Ebre és una de les tres prioritats que s'ha fixat la Unió Europea juntament amb la llacuna de Venècia i el si en aquest projecte. Una setmana després de l'aprovació del nou decret de renovables, la secretària d'Acció Climàtica i Patrimoni Natural, Anna Bernades, ha afirmat que serà el primer pas d'una sèrie d'accions per afrontar la transició energètica. En una entrevista a Canal 21 Ebre, Bernades ha fet refermat que els plans territorials sectorials permetran la participació de totes les comarques en la planificació i autorització dels nous projectes eòlics i fotovoltaics. La Generalitat creu que la redacció dels plans territorials sectorials millorarà el diàleg amb comarques com la Terra Alta i la Ribera d'Ebre a l'hora de planificar i autoritzar nous projectes d'energies renovables. Una setmana després de l'aprovació del nou decret, la secretària d'Acció Climàtica i Patrimoni Natural, Anna Bernades, ha afirmat que serà el primer pas d'una sèrie d'accions per afrontar la transició energètica. Eh, és normal que aquesta modificació no, no, no l'aplaudeixi tothom és un primer pas de molts que hem de fer com a govern de la Generalitat, el que els seguiran doncs, un pla territorial sectorial, una projecció de quines seran les necessitats de renovables, eh, també la llei que comentàvem abans de transició energètica, també l'energètica pública. Per tant, aquesta modificació del decret és un primer pas de tota la resta que han de venir, que complementaran aquest nou impuls i alhora aquesta nova planificació a les renovables. Bernadàs ha refermat que els plans territorials sectorials permetran la participació de totes les comarques en la planificació i autorització dels nous projectes eòlics i fotovoltaics. Per tant, aquí les comarques s'empoderaran, és a dir, crearan els seus òrgans de decisió i en aquests òrgans de decisió de renovables podran decidir, evidentment, eh, amb tota la normativa vigent d'espais protegits, d'espais agraris, però sí que podran decidir en tots els altres espais quins són aquells espais que la comarca cedeix i, evidentment, que siguin espais compatibles amb, amb, aquests, amb aquests usos de fotovoltaica o, o d'eòlica, quins espais la comarca cedeix per fer aquest ús, justament. I en el plàter no només hi han de treballar els municipis, és a dir, els ajuntaments, els alcaldes, que sí, el Consell Comarcal també, però, evidentment, tots els actors del territori, des d'entitats agràries, ecologistes, eh, interessats d'instal·ladors de, de fotovoltaica i eòlica. El govern preveu desplegar els plans sectorials territorials en sis mesos. A més, els consells comarcals podran contractar un tècnic en col·laboració amb l'Institut Català de l'Energia. Per això, Bernades confia en que les comarques no es tancaran totalment a la instal·lació de nous projectes, ja que abans es farà una prospectiva energètica de tot Catalunya i potser serem nosaltres mateixos que direm doncs, en determinada comarca poder li cap un aerogenerador més, però no més. Per tant, en som conscients que hi ha comarques que tenen una alta pressió, que hi ha comarques que tenen una quantitat bastant important d'estructures, doncs, sobretot eòliques, i en aquest sentit serem molt responsables a partir de les dades que obtinguem en aquesta perspectiva energètica. Nosaltres esperem que ningú del territori es quadri, perquè si no es quadri en aquest sentit de dir aquí en lloc i de cap manera perquè llavors el problema el tindríem per tancar les centrals nuclears, que crec que ha de ser un objectiu de país. A partir d'ara, clar que comença el diàleg. A partir d'ara, totes les entitats que vulguin, a nivell dels seus consells comarcals, a totes les comarques que vulguin, podran formar part d'aquest plàter. Quan a la falta de moratòria per als projectes en tràmit, Bernades ha detallat que hi ha sis o set que continuen en exposició pública. En canvi, en el nou decret sí que regularà els projectes que només havien passat la fase de l'antiga ponència de renovables. Morella ha recordat els sis víctimes de la repressió franquista en un acte a càrrec de Lluís Ibáñez, investigador de la mort dels sis morellans que van ser assassinats per la Guàrdia Civil el 21 de novembre de 1947 a la carretera Càlitz-Benicarló, un acte que s'enmarca dins del projecte d'homenatge i record a les víctimes impulsat pels seus familiars pel grup de recerca de la memòria històrica, l'associació Abril i pels ajuntaments de Morellans Morellà i Benicarló, que culminarà el pròxim 21 de novembre amb la inauguració d'un monòlit al cementeri de Benicarló, on van ser soterrats. 74 anys després, Salvador Aguilar Querol, Juan Barreda Moliner, Bautista Mestre Prats, Manuel Montfort Monfort, Juan Prats Ferrando i Vicente Tena Hortí, rebran un reconeixement en forma de monòlit que s'instal·larà en la fosa comuna del cementari de Benicarló, on van ser soterrats. Se construirà un monòlit eh, per a, per a la seva per ubicar-lo allí i per a identificar la, les víctimes i es farà un acte el dia 21 de novembre. Benicarló, al cementari de Benicarló. Un homenatge que se suma a la xerrada sis morellans assassinats pel franquisme llei de fugues que va oferir el grup per a la recerca de la memòria històrica de Castelló amb l'objectiu d'explicar als morellans i morellanes els fets produïts a partir d'un enfrontament entre els maquis i la Guàrdia Civil el 17 de novembre de 1947 al mas d'en Vela de Baix a Portell i que posteriorment va desencadenar en un assassinat. Es veu que van, van, morir un guàrdia civil i a partir d'ahir va haver com una, com una, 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 una venjança, no? i eh, totes les persones que, per exemple, en el cas del meu familiar era simplement un home que era comerciant i venia eh, espardenyes i venia coses per les masies i aleshores el van acusar de, de col·laborador del, del maquis i en la resta de, de víctimes igual, eh, perquè els maquis anaven allí per, a, a per menjar, a, per eh, per la seva subsistència i, i en venjança eh, a partir de la de, de, de l'any 47, eh, eh, pues els, van, els van agarrar i va arribar un moment que pareixia ser que va haver una averia en el, en el vehicle de la Guàrdia Civil. Eh, aprofitant la parada d'aquesta averia, els, els van demanar d'anar de, a fer les seues necessitats. I en el moment que van baixar, pues, van ser tots assassinats eh, per l'esquena eh, en, en un radi no superior a 100 metres. Eh. Gràcies a un faixero i a l'enterrador, van poder localitzar la fossa on van ser soterrats. Ara, l'objectiu és dignificar-la. Per això es construirà un monòlit en el seu record i es farà un petit homenatge el pròxim 21 de novembre al cementeri de Benicarló, coincidint en els 74 anys de la seva mort. El bisbat de Tortosa ha tancat el 2020 amb més de 520.000 euros de superàvit. L'econom diòcesà Víctor Cardona ha remarcat que malgrat la pandèmia es van mantenir totes les activitats solidàries i d'ajuda. L'administració de la diòcesi de Tortosa ha tancat l'exercici de l'any passat amb un superàvit de més de 524.000 euros, 174.700 euros menys respecte a l'exercici de 2019. El Bisbat ha tingut uns ingressos de 2,9 milions d'euros i unes despeses de 2,3 milions d'euros. La disminució del superàvit es deu al descens dels ingressos derivats de les aportacions dels fideals en uns 120.000 euros i un augment de les despeses d'uns 100.000 euros per a aportacions per a acció social. L'economia nom diocesà, Víctor Cardona, ha remarcat que malgrat la pandèmia es van mantenir totes les activitats solidàries i d'ajuda. Que gent gran va tindre que marxar voluntaris i voluntàries per no poder estar per la pandèmia. Però la gent jove va reaccionar. I molta gent jove va continuar ahir al front per ajudar a tota aquella tasca que està fent l'Església. Clar, va tindre que suspendre's les catequesis, van tindre que suspendre les activitats litúrgiques, van tindre que suspendre totes les activitats de missió, però no cap activitat solidària i d'ajuda. Malgrat tot això, anem ja als números concrets, no? Pues això ha portat que els ingressos derivats de les aportacions dels fidels pues, l'any 2020 van caure en 120.000 euros respecte a les del 2019. I va augmentar, en canvi, les despeses per les activitats pastorals i solidàries en 100.000 euros. Pel que fa a les parròquies i la catedral, els ingressos s'han reduït en 237.700 euros, però també ho han fet les despeses en 72.500 euros. El resultat de l'exercici de 2020 és d'un superàvit de 9.800 euros davant els 175.000 euros del 2019. Pel que fa a l'acció de Càritas, durant el 2020 es van desenvolupar 26 projectes socials que van beneficiar més de 8.534 persones i 3.644 famílies. Pel que fa a Caritas ja sabeu, està present en 34 poblacions de la nostra diòcesi i en elles es van desenvolupar 26 projectes socials, malgrat la pandèmia. No? Aquests projectes doncs, van permetre atendre 8.534 persones i 3.644 famílies. Parlo només de càritas. càritas altres institucions són les que fan completar el més de 10.000 beneficiaris, perquè està els menjadors de Sant Vicenç de Paúl. Pel que fa a les obres, el bisbat preveu continuar amb la restauració de la façana de la catedral de Tortosa i també amb la reparació de la teulada. Les obres de restauració de l'església d'Alfara de Carles i també es preveu actuar a l'ermitat de Sant Jeroni de Mora d'Ebre i a les esglésies de la Fatarella, Vinaròs i Peníscola. Els nous contagis de la Covid-19 segueixen augmentant al País Valencià, però també ho fan a la comarca dels Ports, on actualment hi ha tres casos a Todolella i La Mata, Dora Cintorres, i una a Forcall i Vilafranca. A més, en les darreres hores també s'ha detectat un nou brot familiar a Herbers i sis nous contagis a Morella que afecten el col·legi Mare de Déu de Vallivana amb l'aïllament d'alguns menors que, recordem, no estan vacunats en tindre menys de 12 anys fa uns dies eh, comptàvem en, en 13 eh, positius i ara en aquests moments les dades actualitzades són de 6 eh, positius. Cal dir que la majoria de les persones eh, que estaven diagnosticades anteriorment pues, han sigut donades d'alta, de, de però eh, pues, ahir mateix se van produir la detecció de, de, de diversos eh, positius més. No? I això ha fet que, que, bueno, que de, de 13 en lloc de de passar a 0 o a un eh o dos positius, pues estiguem en en, en sis positius. Els veïns i veïnes de Morellà han mostrat un cop més la seva solidaritat i generositat participant en una classe solidària de ioga per a recaptar diners per als afectats de la Palma, una iniciativa que se suma a la venda de samarretes que va posar en funcionament fa uns dies l'Ajuntament a través de l'Associació de los Pueblos Más Bonitos d'Espanya de per ajudar els habitants de l'illa Canària. Des que el volcà de La Palma va entrar en erupció, milers de persones s'han volcat en ajudar als habitants de l'illa canària que estan vivint aquesta terrible situació amb diferents accions solidàries, accions que han arribat fins a Morella, on aquesta setmana han organitzat una classe de yoga per a recaltar diners per als afectats. No sorgió viendo la tele, les imatges que salen del volcà i les distintes iniciatives que salia també de la gent. Enllàs, pensé, bueno, pues jo què puc fer? pues yoga. <laughs> y propuse yoga al ayuntamiento, les pareció bien, y entonces pues ha surgido de ahí no otra cosa. En total s'han recaptat 200 euros. Ara l'Ajuntament serà l'encarregat de transferir aquests diners als consistoris dels municipis afectats. Si l'Ajuntament en la cuenta que tienen lo ingressaran i serà pues, lo que se dona de yoga i també una altra que fa també una altra classe, lo que també se dé de esa classe y no sé si también pues de distintos sitios que han ido haciendo quizás distintas actividades. Aquesta no és l'única iniciativa que s'està se duent a terme a Morella. Des de fa uns dies també es poden comprar samarretes solidàries per ajudar a les persones afectades i continuem parlant de solidaritat, però en aquest cas del projecte Còdols per l'Alzheimer, una iniciativa que està impulsada pels veïns i veïnes de Forcall i Bordón, que té per objectiu recabar fons per a l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Vinaròs. El projecte Còdols per l'Alzheimer naix amb l'objectiu de donar suport als familiars de les persones amb Alzheimer i alhora donar visibilitat a aquesta malaltia. Pili Santa Maria, veïna de Bordón, va exposar durant l'estiu una mostra de còdols que ella mateixa va pintar a mà per a recaptar diners i ajudar a la seva germana que des de fa temps s'encarrega de cuidar el seu marit que pateix Alzheimer. Jo vaig muntar amb la meva germana una petita exposició a casa meva de còdols pintats que jo mateixa durant l'any havia anat pintant de manera autodidacta. Va tenir molt bona acollida, molt bona resposta, la gent de Bordó va participar molt en aquesta activitat solidària i van recollir 400 euros que van donar a l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Vinaròs, Castellón vist l'èxit que va tenir Còdols per l'Alzheimer a Bordón i amb l'objectiu d'aconseguir més suport, van decidir presentar el projecte als veïns i veïnes de Forcall perquè coneguen la iniciativa i puguen col·laborar en la pròxima acció solidària prevista per a la primavera. Com que eh, aquesta activitat que van fer, aquesta acció solidària, va tenir tan bona acollida a Bordón, Pues, vam pensar que eh, això eh, va haver-hi gent voluntària que ens vol ajudar i llavors el projecte és que volem fer una marxa solidària per a l'Alzheimer, que, que diem la marxa solidària per a l'Alzheimer de los 100 soles. I bueno, aquesta marxa està pensada per fer-la a la primavera i bueno, com que volem que, tingui, que sigui bastant potent, eh, avui hem vingut a Forcall per obtenir recolzament de la gent de Forcall. Amb l'ajuda de tots, des de Còdols per l'Alzheimer, es pretén reforçar els llaços entre Forcall i Bordón i sobretot ajudar als familiars de les persones amb Alzheimer. Un dels temes a Europa que més polèmica es genera, sobretot quan es produeix el canvi d'hora, és la gestió del temps. El passat dissabte, Catalunya i també l'estat espanyol va entrar en l'anomenat horari d'hivern, un fet que va tornar a posar damunt la taula el debat sobre com ens afecta endarrerir el rellotge i si preferim aquest a l'horari d'estiu. També altres qüestions més transcendentals com la conciliació familiar i si ens adaptarien o no als costums i horaris europeus. El passat dissabte es va fer el segon canvi d'ús horari de l'any i com cada mes d'octubre o març ens trobem amb el debat sobre com el canvi afecta els ebrencs hem sortit al carrer per conèixer si es noten els efectes o si ens adaptem ràpidament. Bé, el canvi d'hora sí, que, per mi sí que m'afecta, per mi sempre seria el mateix, el mateix horari, l'horari solar. Doncs pues sí, perquè has d'encendre la llum a les 5 de la tarda a casa i, i vaig malament per a mi. A mi la veritat és que no m'afecta perquè m'adapto, o sigui, ja, és que no, ja ha passat, ja tenim l'horari que hem de fer i punt. A mi no m'afecta, jo de moment sóc estudiant, no treballo i no trobo que m'afecte gens. El Parlament Europeu va votar el 2000 de nou va acabar en el canvi d'hora i establir l'ús europeu com a comú, el que deixaria l'horari d'hivern establert tot l'any. Els agrada el, el saber aquesta opció més europea? Lògicament, en els nostres hàbits de, de costum, doncs, eh, aquí sempre es, va, es menja molt tard, se va, es va dormir molt tard, i aleshores jo crec que el sistema europeu dels països com França o Suïssa doncs aprofiten més el dia per poder eh, aixecar-te més d'hora i anar te a dormir més d'hora. Això de l'hora està molt malament, perquè a les 6 si vas a buscar els crios ja estàs a... no poden anar a jugar ni res. Aquí se tanca molt tard, per exemple. Allí, la veritat, trobo que tenen més temps per estar la família aquí. Trobo que és massa tard. Jo trobo que per algunes famílies, per exemple, els que tenem fills, o els que tenen algun treball més mogut, doncs pues potser no va tan bé l'horari europeu. El temps i la seva gestió sempre ha estat damunt la taula, però cada vegada més es parla de com millorar la conciliació familiar. Aquest és un dels punts europeus que més acceptació té a tot el territori, tot i que això comportaria un canvi d'hàbits i costums, com adaptar els horaris de treball, d'escoles i inclús de la televisió, un canvi que els sempre es valoren positivament per tal de poder passar més temps amb la família. Bé, bueno, sopan nosaltres també sopem a les i mig o a les 9 i ja han sopat. Jo trobo que sí, Hauríem d'estar més temps en la família. Jo trobo que sí, pot ser millor, però és que és molt relatiu perquè trobo que al final ens hauríem d'adaptar tots. Evidentment que jo ja fa molts anys que sempre que puc pues, dino a les 12 i, i abans de les 8 intento sopar perquè també anar a fer la digestió eh, abans d'anar a dormir doncs, també és important. De moment, els costums, hàbits, la gestió del temps i el canvi d'hora es tot l'any 2022, on ja segur que es tornaran els vells costums d'avançar el rellotge al març i retardar-lo l'hora l'octubre, un debat atemporal que continuarà almenys fins al 2023. Vall Roures ha recuperat una de les proves del campionat d'Aragó de trial. Després d'una any d'aturada, la comarca va tornar a viure una jornada de motor molt esperada. I és que el Matarranyà és sinònim de trial i els aficionats a aquest esport esperaven en candeletes poder tornar a competir a casa. Una cinquantena de pilots se van donar cita este passat diumenge a Vall de Roures en el retorn del trial del Matarranya, que enguany se va celebrar a l'entorn del Puig de la capital comarcal. Va ser la segona prova puntuable del campionat aragonès i n'hi havia moltes ganes tant per part dels trialeros com dels aficionats després d'un 2020 sense prova a la comarca. Es uno de los sitios más emblemáticos donde se están haciendo las pruebas de trial mucho más espectaculares, ya sea, hablamos de campeonatos de España, campeonatos de todo tipo. Lo que es la zona, la zona es perfecta, se ha perfectamente al, al, al terreno y, al, y a las motocicletas. Quizás esta vez, esta, esta carrera de hoy, pues con 50 inscritos. Podria haver estat molt més, més gent, però també és verdad que estàs en un puente, eh, la gent ha vist altres coses, però sí que és verdad que el, el tirón que té Sergio Puyo com organitzador de la prova és important. El campionat d'enguany serà curt, però intens. En només tres proves va obrir Foz Calanda, ara va de Iderroures i es tancarà a Gimeneix-Lleida. Lo del Matarraña va ser una prova en deu zones, en punts molt vistosos per al públic i força exigents per als pilots. Tenemos en torno a unos 30 pilotos aragoneses y unos 20 o 25 de, de otras comunidades autónomas de alrededor y pilotos ya importantes que, bueno, que están compitiendo por las zonas negras que es la zona donde están peleando. Para todos es ya te digo, el, es espectacular, es, es una zona de trial y que mejor decir que estamos súper contentos de estar aquí y estar, estar, estar en esta organización. A la prova del Matarranya hi va haver una bona representació dels de casa, que a més van obtindre uns bons resultats. A la prova reina, TR1, Sergio Puyo va quedar tercer. Per la seva part, Mario i Alex Nicolau, pare i fill, van fer pòdium a TR3. I a la categoria Levi, Javi Los Tertales va quedar en segona posició. Enguany està sent encara un any complicat per al món del motor. Bastants pilots no s'han tret la llicència, però des del club Trial Matarranya volen tornar a la normalitat i ho han fet organitzant aquesta espectacular prova. Amposta va acollir una nova prova del circuit running sèries de les Terres de l'Ebre amb la presència de 240 corredors i corredores. Un any i vuit mesos després, i amb 240 corredors i corredores, va tornar a la cursa urbana d'Amposta organitzada per Montbike i puntuable per al circuit running sèries de les Terres de l'Ebre. El guanyador de la cursa de 10 km d'Amposta va ser Llorenç Sales en un temps de 32-30, seguit a només 8 segons per Lluís Mamàs, en 32-38, i amb 34 entrava en tercera posició Musa Soue, líder actual del Running Series. En dones, la guanyadora va ser la líder actual del Running Series, Gemma Colomer, en un temps de 41-37, seguida per Núria Duc, en 44-07, i en tercera posició creuava la meta Gemma Cavaller, amb 45-14. Adam Tomàs, Alcalde d'Amposta parla de la prova. Pugué tornar a recuperar l'ambient que tenim avui aquí en més de 200 corredors és important i després, evidentment, la importància del circuit de running series no?, de Terres de l'Ebre eh, en aquestes curses de, de 10 quilòmetres i jo crec que és d'agrair a, tot, a tothom que hi participa però també, sobretot, a l'organització en el club eh, Montbaic i que un any més estic convençut que, que, serà, que serà excel·lent. El que fa la cursa de 5 quilòmetres, els guanyadors van ser Ivando Campo en 16-03 i Ruth Martí líder actual del Running Series que aturava el crono en 21-15. L'estrogman de Deltebre, Joan Ferrer, competirà per primer cop al seu municipi en la primera prova de la història de la Lliga Nacional de Força que se celebra a Catalunya. Serà aquest dissabte 6 de novembre al Centre Esportiu del Delta de Deltebre. La de Deltebre serà una prova especial per a l'estrongman Joan Ferrer, campió l'any 2020 i qui competirà per primer cop al seu municipi, en la que serà la primera vegada que la Lliga de Força arriba a Catalunya. Hi participaran els vuit homes més forts d'Espanya que hauran de mostrar les seues habilitats en cinc proves diferents i molt exigents. Entre elles, l'estira i arrossega individual, l'aixecament de cilindres de fins a 140 quilos, l'arrossegament d'un jou de 400 i una que s'ha creat exclusivament per a la competició de Deltebre. És una prova que em fa molta il·lusió, que és transportar sacs d'arròs. He volgut fer un petit homenatge al territori i farem una prova que seria transportar sacs d'arròs 15 metres, però els sacs pesaran 100 quilos. Llavors, eh, tots sabem que aquí eh, el tema de transportar, eh, o sigui, el tema de moure sacs d'arròs és una cosa que que tira molt, que sempre s'ha fet, i és un petit homenatge que volíem fer. Una prova que serà molt dura i que veurem els homes més forts d'Espanya peleant-se o barallant-se en estos sacs, que, que bueno, la veritat és que se presenta bastant complicada. La segona prova de la Lliga de Força del 2021 arriba també a la població del Vegebre per homenatjar l'actual home més fort d'Espanya. Ens omple d'orgull fer-ho del Tebre, ens omple d'orgull fer-ho en qui ha sigut el guanyador de l'edició anterior i ens omple d'orgull que el guanyador de l'edició anterior, a més a més, participe en l'edició d'enguany a la seva casa, al seu poble, al seu municipi. Després de la primera prova, Joan Ferrer és segon de la classificació general en 10 punts a 2 del líder Roberto Rodríguez. Tothom qui vulgui podrà anar dissabte a donar-li suport al centre esportiu del Delta per un preu de 5 euros. Les entrades ja es poden adquirir des de dimecres al mateix centre. I fins a si l'informatiu al dia territori senyà d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimecres 3 de novembre. Que tinguen una molt bona nit.